no, és que ho feia amb una mà cap a Girona. A veure... Sí. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ja què va? 79 us vol que es treballi? Ah. Santa Coloma de Farners. Sí, aquí he estat. Ja has estat. Aquí he estat. Vale, sí, vale, sí, vale, aquí vale, he ja estat. Ja però bueno, de totes maneres... Mai, mai! És viva, però està... Sí, sí.
anar... Ara ja hauria d'estar blava. Sí, vaig anar a buscar, perquè... Ai, llavors tu tens l'aríngel, el vas treure de ser de bon, que me'n recordo que una vegada ens en... vam passar no sé per on i... Vaig anar a buscar. Sí, per això. No, com es diu allò, l'aríngel? No? Aquí dalt hi ha l'Hospital de Sang. Se Julira, això va dir. Que en la guerra contra els francesos hi amagaven els ferits. Si omples piscina i la companyia detecta un pic de consum per no omplir la piscina, voltes de 1.500 a 3.000. A prop d'Ains, a Sotamontano. Sotamontano. Bueno, Ains és el paradís de la bicicleta, la zona cero. Sí. Aquest és el paradís de l'any. És un paller, però no és de tomar. We'll be right back.
Són gossos empaitant amb un senglar. Ah, sí. Sí, senyor.